La metàstasis és la darrera frontera en la recerca contra el càncer, és un repte urgent i és la causa de mort del 90% dels pacients amb càncer. El cáncer sigue matando a más de 300 personas al día en España. En el IRB Barcelona llevamos más de 15 años intentando entender la metástasis para poder frenar esta terrible enfermedad. La metàstasis és quan unes cèl·lules d'un tumor que s'ha iniciat en un teixit viatgen cap a altres teixits, colonitzant-lo i creixent fent una massa tumoral en aquests nous teixits. L'única manera d'abordar-ho amb garanties és mirant-ho des de diferents punts de vista. Per això aquí a l'IRB Barcelona tenim matemàtics, biòlegs, immunòlegs, metges. En aquests últims anys, al nostre laboratori, hem estat capaços d'identificar un marcador que ens permet saber el risc d'una pacient de càncer de mama a tenir metàstasis a l'os o no tenir-lo. En el nostre laboratori hem analitzat milers de tumors. Aquests models i aquesta informació és clau per al procés de medicina personalitzada. En nuestro laboratorio hemos descubierto la influencia que tienen las grasas de nuestra dieta en la metástasis. Hem desenvolupat teràpies que són capaces d'activar el sistema immunitari perquè reconeixin a les cèl·lules metastàtiques i les eliminin. Aún nos queda mucho camino por recorrer y solo lo conseguiremos gracias a la movilización de la sociedad. Por favor, ayúdanos a frenar el cáncer. Dona suport a la recerca a l'IRB Barcelona. Tots junts ho aconseguirem.